Aquesta és la història d'un nen de 3 anys que una nit va quedar tancat dins d'una habitació sense llum durant moltes hores amb la seva mare i els seus germans petits. Uns desconeguts havien assaltat la masia i havien assassinat el seu pare davant seu. Aquesta és la meva història. Una història desconeguda. La història d'un període de creixement econòmic a Catalunya. Em dic Enric Llort, sóc actor i sempre m'ha apassionat la nostra història. Avui intentaré descobrir un personatge real que va existir el 1870. Quan va néixer? El meu avi, era sí. El meu avi, que es deia Magí Sant Martí, sí. Viladomiu, mm-hmm. Va néixer aquí, a la casa aquesta, en 1871. Magí Sant Martí, Viladomiu, això. Vaig néixer a Sallent, el 1871, sí. Físicament era una persona no molt alta, perquè tenim fotografies així de grup. Magí Sant Martí, Viladomiu. Vaig néixer a Sallent, el 1871. Sí. I llavors el que li va passar a ell, que quan tenia 3 anys, van assassinar aquí a la sala el besavi, el seu pare. Sí, va, tu comença, eh? Aquell moment no el recordo gaire bé. Tenia 3 anys. La mare va quedar molt afectada. A partir d'aquell moment, diguem-ne, la mestressa és qui va portar la casa, no? Però explica'm una miqueta com és la producció del guió. On comença? Comença quan planto el cep? On comença? Evidentment, clar, evidentment comença un plant al cep, però això seria un tema... L'escollir la bona varietat i el bon peu en funció del tipus de sol. Uh-huh. Avui s'envia aquí, s'envia fet sempre, però en el segle XVII és quan això es comença a accelerar, la població creix, hi ha una demanda exterior de sobretot d'aiguardent, que afecta molt les comarques de Tarragona, i per tant aquest creixement de demanda de vi fa que aquesta zona es comença a especialitzar en la producció de vi. Llavors es privilegiava la quantitat, i la qualitat, evidentment, però tampoc es tenien les eines com per preservar, per tenir un producte tal com el aconseguim ara. La filoxera, què va passar? Abans i després de la filoxera, què va passar? La filoxera no deixa de ser un petit insecte, que el que se situa és a les arrels dels ceps i el que fa és que mata el cep. A França, quan això passa, els ceps es moren tots. França són els grans consumidors de vi. On van a buscar vi? A Catalunya. Per tant, aquí, primera fase, Catalunya, es forren. I aquí arriba la filoxera. Ja. Llavors, què acaba passant aquí? Doncs acaba passant aquí que no solament els ceps es moren, entrem en un procés de crisi agrícola provocat per això. Clar, tots els ceps es moren. D'aquesta manera, precisament, i per moltes altres raons, la vinya, el Vall es va anar decaient i vam passar les 27.000 hectàrees a final del segle XX, a segle XIX, perdona, a les 500 que tenim ara. Sí, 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 quan va arribar la filoxera van començar a ploure tots els problemes. A casa vam començar a perdre càrregues de vi, hi van haver problemes amb els pagesos. Al segle XX, els pocs productors que havien quedat en el Bages i que encara, que després del total declivi de la vinya, van decidir importar varietats que en aquell moment tenien un prestigi i que, per tant, permetien accedir a un mercat que fins ara els estava prohibit. Quan va morir la mare em va afectar molt. La mare sempre va estar un pilar molt important per la masia i per mi, evidentment. Ella es va encarregar de la casa, de la família i del patrimoni en moments molt delicats. Si estàs jugant a la banda del celler, que és evidentment el que a mi m'interessa, el que a mi m'importa, sí. El meu objectiu és sempre el qualitatiu i per tant anar a buscar un tipus de cultiu. Primer, en ecològic, sempre, i després que em doni el màxim de qualitat del vi que estic fent. Jo crec que totes les persones que estem en el món del vi estaran d'acord en dir que el principal element de qualitat d'un vi és el raïm. Aquesta és la història d'un home de 42 anys que va deixar a la terra 3 fills i tot un llegat. Però la història continua. Jo no sóc més que un gra de sorra de tot aquest gran patrimoni,
de més de 1.080 anys, de la família Sant Martí.